El trastorn per dèficit d'atenció amb hiperactivitat és un trastorn del neurodesenvolupament. Això el que significa és que el desenvolupament del cervell no porta el mateix ritme i hi ha com una immaduresa cerebral. Aquesta immaduresa cerebral pràcticament el que genera és com una dificultat d'autoregulació, d'autocontrol, de la capacitat atencional, del control del moviment i de el control de la conducta, que és el que en diem la impulsivitat quan no la controlem prou bé, no? I després hi ha com un símptoma més, que no és nuclear, però que també és molt important, que és que tenen dificultat en regular les emocions, com la ràbia, l'alegria, la tristesa. Aquest trastorn afecta a un 3,4% de la població general. És el trastorn més freqüent en la infància i adolescència. Es calcula que dins d'una aula, dins d'una classe, d'una escola, cada mestre té entre un i tres nens afectats. La proporció homes i dones en població general estaria de dos homes per cada dona i en població clínica ens trobem que ens venen entre 4 i 9 nens per cada nena. Què significa? Doncs que estem detectant molt més aquest trastorn amb els nens que amb les nenes. El que ens preguntem i el que s'està veient és que les nenes sovint presenten més dificultats atencionals que problemes de comportament. I llavors s'atribueixen a una conducta immadura, com infantil, pueril, i per tant aquestes nenes, diguem, no es detecten, es normalitza la seva conducta. La principal causa seria genètica. Vale. Contem que la debilitat del TDA és un 80%. Això vol dir que quan nosaltres diagnostiquem un TDA en una família, amb molta alta probabilitat hi haurà un progenitor, un pare, o un germà, o un cosí, o un avi que presentava aquesta sintomatologia. En tot trastorn hem de tindre en compte que la genètica interacciona amb l'entorn. Entre aquests factors ambientals estarien factors dependents de la mare, com seria que consumís tòxics, el tabac, per exemple, que presentés infeccions durant el part. A nivell del nen també s'ha vist que el fet que sigui prematur o que tingui un baix pes al néixer també pot ser un factor de vulnerabilitat ambiental que pugui interaccionar amb la genètica. Els principals símptomes del TDAH són, d'entrada, les dificultats en l'atenció, no? Que sovint es distreu amb estímuls irrellevants. Sembla que la persona no t'escolti. I també tenen moltes dificultats per prioritzar i per organitzar-se les tasques. En relació a la hiperactivitat, doncs, com el seu nom indica, el que hi ha és un excés de moviment. I una altra de les coses que també pot passar és que siguin sorollosos, solen ser nens, val? En aquest sentit, amb dificultats per jugar tranquil·lament. I la impulsivitat, principalment, és la incapacitat per inhibir conductes. I sobretot el que més es nota és les dificultats per aplaçar les gratificacions. Són nens molt immediats. No? El diagnòstic del TDA és un diagnòstic clínic. I ho han de fer professionals que estiguin formats amb el TDA. Com es fa el diagnòstic és recollint informació a través d'una entrevista clínica amb els pares sobre l'existència de les diferents manifestacions del dèficit d'atenció, de la hiperactivitat o de la impulsivitat i com aquesta sintomatologia es manifesta a casa, a l'escola, amb la família i quin impacte o impediment té. Intentem recollir informació des de diferents, amb altres gent que interacciona amb el nen, per exemple, sobretot tutors a nivell escolar i, per exemple, d'algun extraescolar, com sigui un monitor d'esplai o així, perquè ells ens diguin en aquests entorns com veuen la conducta del nen. I per l'altra banda, el que fem és entrevistar el nen, perquè el nen, ell ens dirà què és el que li està passant i com ho viu. I això és important, poder-ho registrar, perquè molts d'aquests nens ells diuen som tontos, jo no faig igual que els meus companys, o dec ser dolent perquè m'estan tot el dia castigant. Vull dir que és important recollir aquesta informació. El tractament psicològic, una part molt important, és el que en diem la psicoeducació, que significa explicar molt bé el trastorn en aquest nen adolescent perquè el comprengui i perquè col·labori amb el tractament. Necessitem que ell
col·labori, accepti estratègies per controlar la conducta, estratègies per regular les seves emocions. S'aconsella que els pares facin registres i posin incentius externs, perquè el nen amb TDAH, una de les característiques del trastorn és que té un retard amb l'adquisició de la motivació interna. El nen amb TDAH estarà a l'ESO i encara estudiarà pel privilegi de poder sortir els divendres a la tarda amb els amics. Als pares s'aconsella que apliquin una disciplina positiva, una comunicació positiva, on els càstigs pràcticament no existeixen, sí que poden haver conseqüències coherents. Per tant, tot un estil educatiu molt més coherent, consistent al llarg del temps. Necessitem també que els mestres coneguin molt bé el trastorn, comprenguin molt bé aquest alumne que tenen dins de l'aula, l'ajudin a estructurar, a endreçar. Llavors, s'ha d'intentar aplicar adaptacions metodològiques perquè no se'ls pot penalitzar per la seva dificultat atencional. I cal mesurar més, probablement, el que aprenen que no pas el fet de si lliuren tots els deures o si els lliuren puntualment o no. En el tractament farmacològic tenim com un arbre de decisió. Llavors, el principal tractament seria amb psicoestimulants. Entre els psicoestimulants tenim el metilfenidat, que seria el fàrmac més freqüentment donat. L'altre grup de fàrmacs seria els fàrmacs noradrenèrgics, en els quals tenim la noradrenalina, que és un fàrmac que té un funcionament similar als antidepressius, en el sentit que hem d'esperar com unes dues setmanes en tindre l'efecte pròpiament òptim terapèutic. I com a últim tenim el grup de fàrmacs agonistes alfa-adrenèrgics, que són la gofacina i la clonidina, que són fàrmacs que complementen l'acció d'un metilfenidat o d'una tamoxetina. Una família que acaben de diagnosticar el seu fill amb TDAH, el que els diria és que és una bona notícia el fet de que tinguin un diagnòstic, perquè crec que la sintomatologia continuaria estant aquí i el que li dones és una entitat i els hi permets comprendre el que li està passant en el seu fill. A partir del moment en el que comprenem les coses, podem afrontar els problemes i, per tant, tirar endavant. Què els hi recomanaria? Doncs temps, paciència, no? I jo sempre dic que és un trastorn que molesta, però no impedeix absolutament tenir una vida normalitzada.